Marek Tidian-Olszewski és professor de la Universitat de Varsovia i explica als assistents les característiques d'aquest mosaic fúnebre de Jerusalem. No és cap aula d'universitat ni cap centre d'estudis especialitzat. És el Museu de Cardedeu que obre aquest seminari internacional. Juntament amb el Museu de Cardedeu he organitzat un seguit de conferències on hi participen alguns dels millors especialistes que treballen sobre pintura i mosaic dins de l'antiguitat i de l'edat mitjana. Ell ha tractat sobre el mosaic d'Orfeu, és un mosaic de l'antiguitat tardana, datat a mitjans del segle VI després de Crist, a Jerusalem, i ha estudiat aquest mosaic sobretot des del punt iconogràfic i iconològic. El seminari comptarà amb la presència de professors catalans i estrangers que portaran els resultats de les seves investigacions sobre aquesta matèria. La vintena de participants d'aquest seminari són estudiants. D'aquesta manera, Cardedeu es fa un lloc, de forma discreta i simple, en el panorama acadèmic internacional, gràcies a la relació entre la Universitat Autònoma de Barcelona i la directora del Museu Teresa Blanc, de la qual n'és professora. El curs seguirà a la UAP i el Museu Arxiu Tomàs Balvei el tancarà el 19 de març. Llavors, explicat el tipus d'entrada a aquesta estància i l'entrada principal.